poseu ja resistència tot. I el meu interès per la música va sorgir quan tenia 12 o 13 anys. A casa nostra sempre hi ha hagut una guitarra, mon pare tocava i m'agradava molt sentir-la tocar. I també arran de que la meva germana gran, que devia tenir 15 o 16 anys, va començar a dur música a casa nostra i a la feina en aquell moment. Tot això va fer que em comencés a fer llanes tocar la guitarra. Jo no sé ben bé de on me ve la cosa de la música. Mon pare diu que el meu padrí d'Almeria, ell sempre va estar molt connectat a l'escena del flamenc d'allà. De fet, mon pare m'ha contat que a casa seva ha entrat en camaró. Quan era jove i tal, tenia contacte amb el meu padrí. Però al marge d'això, d'infusió genètica, que diguem, no sé per què me va venir. Però és una cosa que sempre he sabut, que tocaria. I això ho tenia claríssim, que havia de tocar. I no sé de on me ve la lògica aquesta, però és així. L'instrument jo el vaig triar. Hi havia una guitarra per casa nostra i va ser que vaig tenir a mà. Si hi hagués hagut un saxo o pintura, no sé què hi hagués passat. I a l'hora de fer un grup, per jo ho hem xerrat moltes vegades en això, és molt complicat trobar gent en la que té events, en la que tens gustos semblants, perquè funcioni la cosa a l'hora de construir cançons i això. Això per jo és molt difícil. És molt difícil. És molt difícil. Has de tenir un punt de sort de trobar justament la gent la que t'avens musicalment i que tenen les mateixes ganes que tu de fer música. És que la constància va lligada en el fet que tocar és una cosa tan extremadament satisfactòria. No? És a dir, trobar-te un grup de persones que teniu passió per això i tocar junts i crear qualque cosa que tingui cara de ulls i tal, és com molt guai. I si aconsegueixes això, la constància ve donada ja, no l'has de forçar. Te farà llanes tocar. Te farà llanes. Si l'experiència tocant amb altra gent és agradable i t'ho passes bé, te fa llanes tocar cada dia. I una altra cosa també és que s'haurien d'organitzar més concerts i més concerts de petit format com aquests, perquè jo me'n record que molt sovint anàvem a veure concerts a bars fa 10-15 anys i quan hi havia un concert que ens agradava molt mos feia ganes d'assajar, mos feia assajera i això és una cosa que trobo important, que fa poble i fa escena. Vull dir, jo si un jove ve i me diu he vist un concert i m'ha fet ganes continuar, fer cançons, assajar. Això seria, uau, com a la major recompensa. Donar ganes de crear amb els altres. Van començar nosaltres. Jo vaig conèixer la Natàlia, la Laura, que ara toca en un altre grup que és Pan de Pans. Després va venir en Guillem. Em van passar diferents persones i va haver com a 3 etapes, no? La més infantil, després quan va venir Guillem i després quan va venir Dani. Ens van trobar i assajàvem molt, tocàvem molt, ens apreníem molt en sèrio. I jo crec que, en realitat, és el grup més important de la meva vida, però jo ho vivia com... Era la meva vida en aquell moment. Superimportant. Era molt intens i ho donàvem tot, m'ho passàvem molt bé, fotíem hores assajant i assajant. I realment volíem fer coses ben parides, saps? Sí, i jo crec que ho vam aconseguir. Està guai. Jo crec que sí, tio. Sí mateix, 15 anys ja. Ja fa 10 anys, 11 anys que no tocam. Per això, Déu meu. I està guai, tornar a escoltar discos i... No sé, jo tinc molt bon record. Les lletres tothom ho diu, però a veure, és el més complicat. Perquè per jo una lletra bona fa que una cançó sigui molt millor i una lletra dolenta s'encarrega la cançó. Per jo és molt important, molt important.
i és la part que potser hi pas, no vull dir més hores perquè no som una persona molt feinera, la veritat. Jo vaig cuinant a poc a poc, saps? I les lletres, si tens una idea ja està, però les idees venen de llocs diversos, no? Llibres, coses que te passen, qualque cosa que te diu qualcú, no sé, lo típic, això, no? Però perquè has de pensar molt, perquè també no vols... Malament les nostres lletres tinguin un punt humorístic, si vols, estan molt pensades realment i són més profundes del que pot parèixer en un primer moment. Som una gran eina per combatre les coses que no t'agraden. Hi ha gent que pega hòsties, se'n va a fer... ja què sé, se'n va a futbol i... Jo escric això i fa bromes i és la meva manera d'enfrontar-me amb Mònica, que en Carlos és una mica igual i per això faig de duo dinàmico i m'ho surt bastant de puta mare.